Hola a tothom. Com a alcaldessa de Vic, vull reafirmar el meu compromís i el de la meva ciutat amb les ciutats i el projecte de ciutats educadores, perquè és una peça clau per a les ciutats l'educació. I com a ciutat tots hem de treballar amb aquest pilar bàsic. Un pilar on posem com a prioritat màxima les persones. I si tots eduquem conjuntament, fem unes millors persones i una millor ciutat. I posant per davant l'educació, posem per davant les persones, que és clau si volem que evolucioni la nostra societat.